Què tal? Molt bona tarda i benvinguts al Catalunya Opina des de TVCAT. Programa 1676. I ja l'he anunciat els dies d'aquests dies passats. He anunciat que vindria avui el senyor Iceta. Doncs pues no està aquí. No, és una mentida. Molt bona tarda i benvingut, senyor Miquel Iceta. Molt bona tarda. Clar, fallar una entrevista és un problema a vegades, no? Sí, perquè llavors què feu? Heu d'improvisar i... Clar, però jo entenc que si vostè hagués tingut avui una cosa excepcional, no? Pensem en alguna història que evidentment és prioritària, vostè truca i diu, escolti, jo no puc venir. Sí, però jo, que jo recordi, mai ho he fet, eh? Jo sempre dic que a les agendes ha de ser molt difícil posar una cosa, però impossible treure-la. Si t'has compromès, has de complir. Ara, clar, sempre pot haver-hi allò, un imponderable, però intentem que no. Doncs tindrem una xerradeta amb el senyor Miquel Iceta, primer secretari del PSC, a qui li agraeixo de veritat que estigui en directe al Catalunya Opina. I després entrarem en matèria amb David Minovas, Ricard Fernández Déu i la Núria Ribó. I tindrem una connexió amb Estats Units, amb l'Edgar, que ens donarà tota la informació, la darrera informació de les eleccions a Estats Units. Quina cosa més complicada, no? Sí, són molts vots, s'han de comprovar un a un. I, vaja, portem ja un parell de dies enganxats a la CNN, aviam què passa finalment a Arizona, què passa amb Georgia i què passa amb Pennsylvania, no? Però, en fi, jo espero que guanyi el Biden. Sí? Sí, mira, porto la xapa i tot. És veritat. Jo amb això sóc molt... Per quina raó? Perquè a mi el Trump, aviam, no voldria fer servir una expressió gruixuda, però em fa una mica de por. O sigui, una persona impredictible, que no li agrada la cooperació entre països a nivell mundial, que està disposat a portar enfrontaments molt fins al final. La veritat, no m'agrada. Jo crec que, en aquest sentit, el Biden em sembla més institucional, em sembla la persona més dialogant. El que va passar ahir mateix, no? Pues en Trump dient que havia guanyat i l'altre diu, miri, jo crec que he guanyat, però això s'ha de fer quan tots els vots s'han comptat. No? Crec que va tenir una intervenció més pensant en el conjunt del país i no només en els seus. I a mi això m'agrada. És una política complicada. Jo, per sort, avui m'he triat aquest tema perquè tinc a la Núria Ribó i ella és especialista. Home! I, per tant, jo la deixo ja més que m'expliqui, perquè més així és complicada. Vostè, quan s'aixeca al dematí, clar, té ja una agenda preparada, no? Em va dormir pensant, demà hauré de fer tot això. Ha fet moltes coses avui? No, avui la veritat és que no. Altres dies sí, però avui tenia aquesta entrevista, he anat a veure a casa seva un amic, he llegit els diaris, he fet la correspondència, he fet algunes trucades, però no ha estat un dia particularment ple. Passa una cosa amb tot això de la pandèmia. Clar, no ens podem trobar més de 6 persones. En el Parlament mateix intentem no anar tothom ni molt menys, sinó per guardar les... Amb la qual cosa, les agendes han canviat molt. I hi ha un punt de distància i d'irrealitat a vegades. A mi no... En fi, m'ha alterat bastant els costums de feina. Perquè tot i que es parla molt del teletreball i que fem moltes conferències d'aquestes a través del Zoom i d'altres aplicacions, però... Ja com nosaltres, els professors, telemàticament, ho fem servir... Però jo crec que com la presència, com el contacte, la política vol intercanvi, vol presència, vol veure els ulls de l'altre, poder interrompre'l. Totes aquestes coses del Zoom, en fi, em semblen rares. No, ja el vaig veure ahir al Parlament. Vaig veure ahir que insistia i demanava explicacions. El Miquel Iceta va demanar ahir explicacions a Pere Aragonès per l'operació Vol, que no sé ni dir-lo bé, a la sessió del control de govern. Vull manifestar-li en nom del meu grup la nostra preocupació i la preocupació de molts ciutadans sobre les informacions publicades en diversos mitjans de comunicació a partir de recents investigacions policials ordenades per un jutge que apunten a la creació d'un comitè de crisi paral·lel a l'oficial que s'hauria encarregat de coordinar les actuacions en relació a les residències durant la primera onada de la pandèmia. Aquestes informacions apunten també a un presumpte intent d'obtenir un tracte de favor a diverses empreses a partir de contactes polítics d'alt nivell. Senyor vicepresident, tots coneixem les dificultats que es deriven del decalatge entre el temps informatiu, el temps parlamentari i el temps judicial. És per això que, sense voler en absolut desvirtuar el dret a la presumpció d'innocència,
voldria preguntar-li si ha ordenat als departaments de Salut i Afers Socials l'elaboració d'un informe sobre aquestes preteses actuacions per tal de poder tranquil·litzar l'opinió pública esvaint qualsevol dubte sobre un possible desviament de fons públics. Li respondré clarament, senyor Iceta, repetint que estem davant d'una operació que té moltes llacunes, que intenta construir un relat a partir de conjectures i a partir d'escoltes telefòniques en què va agafant una peça d'aquí i una peça d'allà. No, no hi ha, no, ni va haver-hi un comitè de crisi paral·lel a l'oficial. Va haver-hi, evidentment, tots els equips de treball, conjuntament també amb l'àmbit de les residències privades, en l'àmbit de les administracions locals i dels cossos de seguretat i d'emergència locals per actuar en cada àmbit. Segona cosa, no, no hi ha cap mena de contracte de subministrament de testos per part del Departament de Salut amb les persones que estan involucrades o que han aparegut i que estan imputades en aquest procediment. Ni tampoc cap contractació en l'àmbit de residències a les persones que estan imputades en aquest en aquestes actuacions que hem conegut la setmana passada. Per tant, hem demanat la informació als departaments, mantenim la confiança en tots els servidors públics que han estat treballant en aquests àmbits i, evidentment, seguim estant al seu costat perquè estan afrontant una situació molt complicada des del punt de vista social i sanitari en uns moments molt difícils i on cap investigació fraudulenta de membres de la Guàrdia Civil els ha de distreure del seu objectiu, que ara és salvar vides i salvar la gent. Difícil d'entendre tot això, senyor Iceta. És difícil d'entendre, és difícil d'entendre. El que passa és que precisament per l'especial moment en què vivim, jo crec que els governs han de ser molt ràpids i molt transparents en explicar i dir, escolti, això que es diu no és cert. I després veurem, jo també acabava a la segona intervenció dient, jo espero que la realitat no el desmenteixi, perquè a vegades, en fi, o per desconeixement o per la raó que sigui, no s'està informant de la veritat del que ha passat. No? Però jo creia que s'havia de portar el tema al Parlament, que se li ha de preguntar al govern, que el govern té l'obligació de respondre, i jo crec que la resposta va ser molt clara, i des d'aquest punt de vista jo em vaig sentir satisfet, i el que espero és que mai ens haguem d'empenedir i dir, hosti, això que ens van dir no era cert. Clar, no? A vegades aquestes situacions, clar, en aquest moment... Clar, relacionat amb la pandèmia... Sembla com si hi hagués una estratègia, no?, darrere d'aquestes històries. No ho sé, jo la veritat no ho sé perquè... Desviament de fons públic. Exacte, relacionats amb la lluita contra el COVID, la Covid, no? És molt dur. Seria molt trist, eh? Sí, seria horrorós. Seria molt trist, eh? I després aquesta cosa, que sempre és molt discutible, a veure, s'han sabut transcripcions d'escoltes telefòniques, però moltes d'aquestes transcripcions no tenen a veure amb el que realment s'estava investigant, sinó amb altres coses. Jo crec que això tampoc està ben fet. Si tu estàs buscant, per exemple, una requalificació urbanística, doncs és lícit tenir les transcripcions i fins i tot els àudios d'un regidor i un empresari posant-se d'acord. Ara, que el que jo opino d'un tercer o comentaris més o menys per telèfon, a vegades doncs, tothom anem molt, molt lliures, no? I diem coses que potser, si sapiguéssim que han de ser públiques, no les diríem mai així. Vull dir que això també... Sí, però aquestes situacions són aquelles que el ciutadà, no? Jo veig això i dic, però bueno, però què passa? Com és possible això? No? Però què passa? Com és possible que es doni una trama, si és que és així, d'aquestes característiques, quan precisament els governs i, en definitiva, la classe política ens demana als ciutadans pues, disciplina, respecte, obediència... Sí, sí, complir la llei. No, i per això jo crec que és important que es doni informació. I per això la pregunta jo feia esment d'aquest decalatge entre el que és la informació, el que és la investigació judicial i el que és el control polític. Clar, són temps però molt diferents. Però la resposta li va... Sí, jo, i tant va, de bo sigui esperarem. Certa. Clar, haurem d'esperar, perquè també aquesta és la cosa. Nosaltres tenim un poder judicial independent precisament perquè pugui investigar, pugui aclarir però i finalment... Que no. Si aquí a Catalunya hi ha molta gent que diu que no és independent. No, però ho diuen, però jo llavors els hi trec algunes preguntes. Per exemple, si tot el poder judicial és l'aparell de l'Estat que està en contra de l'independentisme, per què el major Trapero ha estat absolt? Aquí el que no podem fer amb els judicis i les sentències és que si ens van bé,
són bones si ens van malament a carregar contra l'àrbitre. No, això ho fan al futbol, però no amb, amb una societat democràtica. La justícia té també doncs, els seus problemes i pot cometre els seus errors, però també té un equilibri, es poden presentar recursos, es pot anar a un altre tribunal, és a dir, hi ha maneres de fer prevaldre la veritat. Per exemple, va haver-hi un cas d'una activista que es deia, es diu Tamara Carrasco, que també va estar imputada i que finalment ha estat absolta. Mm. Per tant, és veritat que hi ha gent que diu, home, però ha estat molt de temps sotmesa amb aquest judici i limitada la seva llibertat de moviments, però finalment s'ha aclarit. Per tant, això de pensar la justícia està tot el dia buscant els independentistes per aviam si els pot engarjolar, no és cert. És veritat que el seu grup, el grup socialista, vol diàleg. Això sí que, a diferència del grup anterior, els que manen ara demanen diàleg. No només els que manen allà, sinó jo crec que aquí també. Vostè és un home de diàleg, vostè és un home que li agrada dialogar, no? I m'imagino que, no sé, que tingui uns companys seus a la presó, si és veritat, és veritat, ja sabem que se'ls va advertir que passaria tot això i tal, però, ostres... Sí, és un, vulguis que no, és un fracàs de la política. La política hagués hagut de resoldre per via del diàleg, de la negociació i del pacte, alguns problemes que probablement haguessin evitat algunes decisions molt equivocades. Nosaltres sempre ho vam dir, fora de la llei no hi ha sortida, la via unilateral, no hi ha dreceres, no hi ha trajo que valga. No? I per tant els vam avisar molt. Dit això, van cometre un error, un tribunal els ha condemnat, ells ara recorreran al Tribunal Europeu. Jo el que espero és que entre tots plegats trobem solucions que ens permetin tancar ferides i tirar endavant, perquè és que si no, jo crec que a Catalunya portem ja gairebé una dècada que no toquem vores, ja. Que hem perdut una mica la brúixola. Ja bueno, ara tenim mira, el titular del periòdico de Catalunya que diu Vergés dona per feta la pròrroga del toc de queda a Catalunya. La consellera avisa que no es pot córrer amb l'obertura de la restauració. És a dir, continuarem amb el toc de queda. Deia això perquè, evidentment, ara sí que el govern de Catalunya és el responsable directe de la gestió de la pandèmia. Mm. Vostè quina valoració fa? A veure, nosaltres sempre diem tots els governs s'han vist com desbordats davant d'això. Ja. No ens enganyem. Sí. Ens enfrontem amb un virus desconegut que encara no coneixem prou i que, a més, ataca de forma molt, molt cruel i molt, molt massiva. El govern de Catalunya el que passa és que havia criticat tant el govern d'Espanya que jo pensava, bueno, pues ara que els hi tocaran a ells estaran molt preparats. Doncs resulta que tampoc. I com tots els governs, doncs hi han coses més o menys encertades. Ara, també li hem de dir a la gent, no hauríem de fer política de partit al voltant d'una cosa tan, tan dura i tan cruel com aquesta pandèmia. I llavors nosaltres li hem dit al govern de Catalunya, mira, les decisions que prens compten amb el nostre suport. I després fem algunes crítiques sobre la gestió concreta. Per exemple, tu pots dir, jo tanco la restauració. Home, però abans hauries de pensar com intentem compensar a tots aquells empresaris, empresàries, autònoms, treballadors que es veuran afectats per aquesta mesura, que ells no en tenen cap culpa. Llavors els governs a vegades prenen les decisions sense pensar com compensen els efectes negatius que tenen. Per tant, nosaltres els diem, s'han de mobilitzar recursos, hem de salvar l'economia també pel dia després, perquè és que si no potser estarem tots sans però estarem tots a l'atur i això no haurà qui ho aguanti. I per tant, nosaltres també som exigents amb el govern, creiem que algunes coses no s'han fet prou bé, però en definitiva aquesta batalla o la guanyem tots o la perdem tots. Ja, però clar, jo ara llegia aquesta tarda unes informacions de la Comunitat de Madrid on els restaurants estan oberts i sembla ser, jo ja com no me'n refio de ningú, sembla ser que van millor els casos que a Catalunya, que està tot tancat. Bueno, també ells han fet un tancament perimetral dels caps de setmana. El que hem de veure per animar la gent, perquè si no tot és tan fumut, és que es prenen mesures que tenen efectes. És a dir, que estem frenant l'expansió de la pandèmia i això és molt bo. Lo de Madrid és una mica un cas com un cabàs, però també dèiem la restauració. Jo he anat, abans que tanquessin, a restaurants que he vist que han fet un esforç enorme perquè es mantinguin les distàncies i totes les precaucions sanitàries i a vegades, en canvi, he passat a la vora d'alguna terrassa en algun bar de nit i dius, mare de Déu, el que deu estar passant aquí perquè realment no es guarda la distància. A mi m'hagués agradat molt, potser és una mica ingenu, pensar en que més que prohibir li hem de dir a la gent com s'han de fer les coses.
I si no es fan com s'han de fer, llavors es tanquen multa. Ahir l'Anna Simó em deia que la gent se'ls ha d'explicar, el que vostè ara diu. Diu, a mi m'has d'explicar per què jo he de tancar el meu restaurant, o m'has d'explicar per què jo m'he de quedar a casa. Si tu me l'expliques, me ho raones, podré estar d'acord o no, però finalment tindré uns arguments. Jo crec que això és molt important en política també, que vostès donin explicacions. Sí, i és veritat que es va detectar que la restauració, particularment la restauració nocturna, doncs era un font de contagis, però els experts ens diuen són molt pitjors les barres que les taules. Ja. Les terrasses, si es mantenen les distàncies i si, com la majoria d'elles, són a l'aire lliure, poden ser segures. I per tant, home, al final, la impressió de molta gent és que paguen justos per pecadors. Vaig anar a un restaurant on hi havia una gran distància entre les taules i em va sortir a saludar el propietari i li devien dir que... Mira, diu, tu creus que nosaltres haurem de tancar amb la cura amb la que anem? Diu, perquè nosaltres volem preservar la nostra clientela i som els primers interessats en fer les coses bé. Sempre que es prenen mesures de limitació de la mobilitat o de l'activitat econòmica, hi ha gent perjudicada. I per això nosaltres diem, com deia vostè, molta informació, molta pedagogia, però també mesures per compensar els sectors econòmics afectats. I després caldrà donar explicacions també perquè, a veure, hi ha gent que pensa, bueno, aquí fem una cosa, allà fem una altra, a Andalusia fem una altra. El president de Castilla-La Mancha, Emiliano García Page, critica que s'afronti la pandèmia amb 17 models autonòmics diferents i que no hi hagi batuta ni partitura. Se necesita la misma partitura y se necesita batuta, sin duda de ningún tipo, si no desafinaremos. Y esto es algo elemental. Digamos que a mí lo que el caos de 50 estados que votan de 50 maneras distintas en Estados Unidos ni me gusta ni me disgusta, pero simplemente no es lo que quiero para mi país. Y eso tampoco puede convertirse en 17 modelos diferentes de afrontar un problema único, e igual para todos como es el virus. Però mira, jo amb això no estic d'acord amb el president García Page, amb l'Emiliano, perquè l'afectació és molt diferent. Per exemple, els hem de dir que tanquin els hotels a Canàries quan a Canàries resulta que la pandèmia està controlada i tenim present que el pes del turisme a Canàries és molt més gran que qualsevol altra comunitat. I per tant, jo crec que a Espanya tenim, primer, una realitat, que és l'estat de les autonomies, però després és que és una diversitat interna i jo crec que hem de tenir les dues coses. Criteris generals, hi són. Hi ha un Consell Interterritorial de Salut, on hi ha el Ministeri de Sanitat i les comunitats autònomes, que han establert unes pautes. Però després són les comunitats autònomes les que les apliquen. Això no té per què funcionar malament. Clar, ell ara parlava de com voten als Estats Units o no. Als Estats Units hi ha estats on hi ha la pena de mort i altres que no. Molt més fort, això encara. És una diferència molt gran. Però per què? Perquè en un moment determinat, i la creació dels propis Estats Units així ho va marcar, es va deixar que fossin els estats els que decidissin sobre determinades coses i que s'ajuntaven per unes altres coses. Per tant, això no té per què funcionar malament. Per exemple, França és un país molt més centralitzat que nosaltres i en aquests moments estan pitjor. I els que diuen que el president Pedro Sánchez ho ha fet per rentar-se les mans, diu, ara jo s'apanyareu. Bueno, són els mateixos que quan ell tenia tota l'autoritat deien que estava malament. És que aquí, o tots morts o tots cristians. Jo crec que en el primer moment de la pandèmia l'Estat va fer bé de dir, escolta, això és molt gros, jo marco les pautes i aquí tots a seguir. Ara, quan ja comencem a conèixer quin pas hi dona, doncs participen les comunitats autònomes en la definició dels criteris i són elles les encarregades d'aplicar-ho. No em sembla un mal sistema. Després tindràs governs millors o pitjors o que seran més encertats o més capaços de convèncer la ciutadania que estan fent les coses bé. Però a mi aquest sistema combinat de participació de tots i decisió de cadascú no em sembla dolent. Què poc s'imaginava el senyor Illa? Gens, ja li dic jo. Vostè parla amb ell, no? Sí, quasi cada dia. Quasi cada dia. Quasi cada dia. I com està? Expliqui'm, com està? De ànim, de ànim. Mira, com està de ànim? Quines ganes de complicar-se la vida. Bueno, sí, que no s'ho esperava i no ho sabíem. No se la complicaria usted, no? Si hubiera sabido, pues quizá no m'hubiera metido, però mai sap, no? El que passa és que jo del Salvador, com soc tan fan, en fi, l'estimo tant, el conec tant... Clar, és una persona que ha tingut... És una barreja... Ell és filòsof. Sí, ho sé.
té gràcia l'assumpte. La seva especialitat realment és la gestió pública. Ell el que havia estat, sobretot, és un gestor i, a més, és un polític. Jo crec que és una barreja de les tres coses més útils per a una situació així. Ara, ell no s'ho esperava, està bé, suporta una pressió molt important, hi ha hagut moments en què l'he vist angoixat, particularment a les etapes més dures de l'inici de la pandèmia, però és una persona molt resistent, és molt conscient també de la seva responsabilitat. És una persona, és molt fort, i és curiós perquè té un tarannà com molt obert, molt amable, fins i tot amb l'oposició, sempre ha tendit ponts, o sigui, és una persona d'entesa, però també d'idees i costa de moure'l a vegades. Quan ha decidit una cosa, jo recordo que ell va ser alcalde de la Roca i s'havia d'instal·lar allà un outlet gegant. Llavors hi havia tota l'oposició del comerç local de la Roca, però també de Granollers, contra la instal·lació d'aquell centre. Ell va parlar amb tothom, s'ho va estudiar i finalment va decidir, va dir, jo crec que això és bo. Escolta, es va implantar i avui molts dels que estaven en contra diuen tenia raó i ens hem beneficiat tothom. O sigui que jo, el Salvador, des d'aquest punt de vista, ho dic clarament, sóc un gran admirador. Vostè demà, quan parli amb ell, si parla, digui-li que li he fet una entrevista. No, no, aquesta nit mateix. Aquesta nit, doncs li diu, sisplau, que jo el tinc com si fos un missioner. Sap els missioners que van a terra desconegudes, a treballar i per als demés? Ell és catòlic, o sigui que teniu punts en comú. Tenim punts en comú. Vostè no, no? Jo ho vaig ser, després vaig perdre la fe. Per algun motiu? Sí, sobretot un. Jo vaig fer la descoberta de l'homosexualitat i vaig pensar que l'Església no m'hi volia. Jo en un lloc on no m'hi volien... Però m'imagino que ara ja no pensa això, no? No, bueno, és que ara està canviant tot tant. Ara costa de seguir, fins i tot, perquè el papa Francesc fins i tot parlava de les possibilitats de les unions de fet i tot això. No, jo crec que, afortunadament, l'Església, com tantes coses, també evoluciona i també s'adapta als nous temps. Però la raó fonamental del moment que jo vaig anar deixant d'anar a missa... Quina llàstima, eh? Miri, sí, potser sí. Perquè vostè s'assembla molt al rector de la Creu Alta de Sabadell, mossèn Alfons. No, no, no li dic de broma, eh? Ja li faré arribar una fotografia d'ell perquè són clavats. Ah, està bé. Jo, de totes maneres... Vostè ha estat un bon rector de parròquia, eh? No ho sé, no ho sé, perquè, si m'ho permet i ningú s'ofèn, em sembla que Déu Nostre Senyor no em va cridar per aquest camí. Però, per exemple, els meus amics, els meus companys s'estranyen de la quantitat de cançons de missa que em sé i de la quantitat d'anècdotes que faig utilitzant les Sagrades Escriptures. Per exemple, hi ha una... Tenim un grup de cristians al PSC que em van convidar a una reunió i els hi vaig recordar una cosa que hi ha molta gent que no sap. Una de les frases o dels eslògans que Marx feia servir era de cadascú segons les seves possibilitats i a cadascú segons les seves necessitats. I els hi vaig trobar un precedent d'aquesta frase als Fets dels Apòstols, idèntica. I, per tant, moltes vegades ens pensem que hi ha coses tan o contràries o no sé què, i no, algunes formen part d'una arrel que jo crec, en fi, no sé si els meus pares estarien d'acord, però jo, entre altres coses, també em vaig fer socialista per la idea de justícia social que l'Església defensava. Era l'època del Joan XXIII, la Pacem in Terris, aquestes coses, i dius, ostres... Jo l'altre dia aquí en el programa, no sé què va passar, i vaig dir, mira, escolti, parlant de governs progressistes, dic, un dels progressistes va ser Jesús de Nazaret. I tant, no, no, un revolucionari. Però és veritat que després es va complicar una cosa. Bueno, i ara el papa ens ha fet una encíclica, la Fratelli Tutti, que jo... Està molt ben informat, eh? Jo ho segueixo tot molt, perquè jo sempre dic, jo catòlic no sóc creient, no, però tinc una cultura catòlica molt gran i tinc un gran respecte. I, per tant, em va interessar molt i la vaig llegir i vaig veure, bueno, que segurament hi ha gent... Jo calculo que 4 entrevistes més i el converteixo. Ah, bueno, podria venir un cop per setmana. Ja estaríem encantats, però sé que té molta feina. A més, li espera molta feina. Ara ja estem acabant l'entrevista, però li espera molta feina amb les eleccions. Doncs espero que sí. El 14 de febrer, en teoria, s'han de celebrar. Jo espero que estiguem en un context que es pugui fer més
campanya i més política, perquè, escolti'm, no poder fer visites, no poder fer actes, que les reunions són com a màxim de 6 persones, és tot horrorós. Jo crec que la política per mi és una altra cosa, necessita comunicació, necessita molt diàleg, molt convenciment. Sí, però ara tindrà que pensar si s'hi uneixen, si no s'hi uneixen, a això que vaig llegint, que... Sí, home, jo soc... Estan mirant, no? Estem mirant, perquè hi ha gent... Amb qui? Bueno, nosaltres estem mirant amb un partit que tenim una relació que ja vam establir l'any 2017, que és Units per Avançar, que són, per dir-ho així, els hereus d'Unió Democràtica, són demòcrates cristians, però ara hi ha uns grups moderats... Es diuen lliures, no? Sí, no, aquests són nosaltres. Llavors es diuen els lliures i uns altres que es diuen la Lliga Democràtica, que també estem parlant sobre com col·laborem. I nosaltres la veritat és que ens encantaria poder sumar, però també els hi diem, no només voldríem sumar amb una franja, per dir-ho així, més moderada, sinó també que voldríem una franja més progressista, perquè nosaltres volem un projecte que s'adreci a moltíssima gent. I no ens agradaria que ara es fes una imatge que el PSC de cop i volta s'ha fet més moderat, o s'ha fet de dretes, que ens dirien de seguida. I per tant volem fer una cosa molt equilibrada, molt ben feta, i estem parlant. Vagin xerrant, ja m'anirà explicant. Perquè aquí l'altre dia va sortir aquesta idea, perquè el Roger Montañola... Clar, ell havia estat a Unió i després ara em sembla que estava a l'òrbita de Lliures. És una persona que, en fi, té una vocació política tremenda. Té una vocació política molt interessant. I per tant és lògic. Bé, doncs ja marxem vostè i jo, perquè ara entrarà el Ricard Fernández. Que bé us ho passareu. En sap un munt, eh? Sap molt de tele, eh? Però de tele sap molt el Ricard, eh? El Ricard li hagués fet una entrevista... La Núria Ribó. Ah, aquesta a més és amiga. Sí. No, no, i a més ho fa, i avui la necessito en el programa perquè connectarem amb Nova York i necessito que ella porti aquesta entrevista. I el David Minovas, que és guerrillero, és guerrillero. Sí, és guerrillero. Aquest el conec una mica menys. Vam coincidir quan hi havia el govern d'Esquerres a Catalunya. Ell és d'Esquerra Republicana. El conec una mica menys. A la Núria molt, i sempre m'ha agradat, perquè és valenta, decidida, la política americana l'apassiona. I el Ricard també hi ha tingut bastanta relació i és una persona molt ponderada. A mi m'agrada escoltar-lo perquè no... Havia estat diputat. No és d'estirabots, és una persona de raonament i de reflexió, i a mi m'agrada això. Ui, a mi me tracta aquí, me té a línia. Li acompanyo cap allà, si és tan amable. Anem per aquí. Posi, si vol, la mascareta. Sí, sí, que tothom vegi que intentem fer bondat. Jo també me la passaré, perquè si no... Si no, malament. I bueno, molt agraït que hagi vingut, la veritat. Recorda com vam fer l'entrevista per Sky, que jo li vaig dir, dic, bueno, senyor Iceta, no m'abandoni. Escolti, li dono les gràcies, perquè no m'ha abandonat, eh? No, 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 i no serà l'última. Passi, passi per aquí, sisplau. Jo l'acompanyaré fins allà, perquè sap què passa? Que a la tele, aquí a Catalunya, necessitem totes les idees. Oh, bueno, això és part del vostre èxit, el plural que és TVCAT. Sí, sí, això és veritat, però apostem per aquesta idea, perquè jo crec que si no donem veu a tothom, enganyem a la gent. I els mitjans de comunicació han de ser una mica més oberts. Sí, sí, ha de ser una finestra i que s'expressi tothom i que hi hagi respecte, i després els ciutadans ja triaran. De veritat, molt agraït, i ja anirem mirant a veure aquesta conversió que tenim vostè i ella. Molt bé. Recordi-li de dir-li al senyor Illa... Aquesta nit mateix. Que és un missioner dels nostres dies. No sé si no oblidaré aquesta frase. Missioner dels nostres dies. Que sé que li agradarà. Li diré. Gràcies. Que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies, senyor Iceta. Adéu.